El Tribunal Europeu de Drets Humans d'Estrasburg ha rebutjat el recurs presentat pel raper Valtònyc. L'organisme considera que Josep Miquel Arenas no ha esgotat totes les vies a Espanya per impugnar la seva condemna a 3 anys i mig de presó pels delictes d'enaltiment al terrorisme, entre d'altres. Valtònyc continua fugit a Bèlgica. D'altra banda, la primera sessió del Consell de Govern, després del judici al president català Quim Torra per desobeir la Junta Electoral Central, han qualificat la jornada d'ahir de normalitat democràtica. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, ha comparegut en roda de premsa posterior a la reunió i ha assegurat que el govern dona suport a Torra. Així mateix, el Consell Executiu ha fet referència a l'informe emès per Amnistia Internacional en què es demana l'alliberament immediat de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart.